Ja ha passat el primer trimestre de classes a l'aula del Tarambana, una nova escola de música tradicional catalana, un estil que cada vegada té fronteres més difoses i compta amb més demanda. Els músics se n'adonen que un instrument, no perquè sigui tradicional, està limitat en les seves... en la seva musicalitat. Els instruments i els músics tradicionals estem entrant en molts, en molts llocs que abans estava molt acotat, és a dir, abans hi havia molta, molt la frontera entre músic tradicional i músic no tradicional, i avui en dia, tot i que sigui de minories, comença a haver demanda. Cada dissabte al matí, al Tarambana de Cardedeu s'hi ensenya gralla, acordeó, diatònic i flabiol. Els mestres no descarten ampliar ventall d'instruments amb el clarinet o el violí. El motiu de la creació de l'aula és mantenir la representació dels instruments dins la vessant tradicional. Llavors, hi ha molts músics que podem estar en les dues vessants, tant les tradicionals i les no tradicionals, però quan arriba la festa major, doncs és allò que necessites, una mica la representació tradicional dels instruments, i a vegades tens, bueno, tens una mica de manca, no? Al Tarambana practiquen cada cap de setmana els instruments i els músics que posaran la banda sonora a les properes festes populars.